Hòstia. Han tancat allà? Per què han tancat? Ens han tancat la d'allò? Ens han tancat expressament la cabina perquè paguem. Doncs no, ara encara menys vull pagar. Hi ha Mossos allà davant, m'és igual, que em pari. No. Què? No, no conec, a més a més. No. Un altre dia. No, un altre dia no. Que sí que estan allí los mocos. És igual, que em digui el que vulgui, em paren, és igual. És igual. ¿En serio que le faràs? Perdona. Si no vull pagar. No, aquest sí que m'ha enganxat. Te van a agafar el nombre del cuarto de no... No, mira com va fer el nombre de matrícula. Ja està, no em poden pas demanar res. Ja no, amb ell. Merci.